Dia 29 de maig del 1938. En una casa al peu de la carretera a 6 quilòmetres d'Albocàsser. Tinc molt per escriure. No sé si ho podré contar tot. El dia 26 tot el dia ens feren molt foc d'artilleria. A la nit tinguérem molt fred. Plogué tota la nit estant al ras. Estic rendit i afamat. Mai m'havia vist tan apurat. A l'últim arribem a una muralla que ens cobreix. Correm per sobre el turó que està tot abatut. Puc arribar a començaments del barranc. Saltant penyes molt altes anem baixant. Tot va a la desbandada. Trobem animals morts i homes ferits sense socors. Vaig mort de gana. Arribo a una casa i quasi plorant em fan un plat de patates.